Primer de tot volem donar les gràcies a tots els grups municipals perquè la moció s'ha pogut aprovar amb unanimitat i això sempre és un plaer amb una moció tan clara i evident que s'havia d'aprovar com aquesta. En tot cas, sí que ens agradaria comentar un parell de coses. Aquesta etapa no és només educativa. L'etapa de 0 a 3 és la base a partir del qual es desenvolupa el pensament humà, el sentit crític i, sobretot, la nostra societat. Invertir invertir aquí, en 0 a 3, és invertir en igualtat d'oportunitats, cohesió social i justícia. Però avui els professionals denuncien unes condicions inacceptables. Ràtios altes, manca de recursos, precarietat laboral. Les vagues i mobilitzacions recents i futures en són prova. I no podem esperar més. Aquesta moció és un compromís amb transparència i participació ciutadana. Escoltarem els professionals, escoltarem les famílies, farem que les decisions es prenguen amb dades i debat, no amb pressions judicials ni interessos partidistes. I avui més que mai hem de recordar que el sistema educatiu català i la immersió lingüística estan novament en perill per un tribunal. D'això se n'ha parlat aquest ple, l'ha parlat el company d'Esquerra, i tenim un problema de cohesió social si tot això ho perdem. Si tota l'escola necessita ajuda urgentment, imagineu la situació de les escoles bressol. Se'ls exigeix molt. Educar els nostres fills en el moment més vulnerable de la seva vida. Però se'ls dona poc, molt poc. A Granollers ni tan sols se'ls ha donat la tall completa que s'havia pactat amb el nostre grup municipal. Els ajuntaments tenim un paper clau. Més del 70% de les places 0-3 depenen de nosaltres. Hem de vetllar per la qualitat, l'equitat i la sostenibilitat d'aquest servei. Però també tenim l'oportunitat de liderar un moviment que reconegui el dret dels infants i el treball dels professionals i la llengua catalana. Invertir a 0-3 no és un cost, és una inversió en el futur de Catalunya, en el futur de les noves generacions. Hem de ser valents, és hora de fer-ho bé i amb transparència. Moltes gràcies. Granollers Primàries.